Hi ha molts vins que tenen alguna cosa a explicar, però molt pocs tenen al darrere una història com la de Jean Leon. Jean Leon, a man, a time, a wine. A man. Visionari, carismàtic, inconformista. Ceferino Carrión va iniciar la seva exitosa història als 19 anys, quan va marxar de Santander cap a Nova York amb les butxaques gairebé buides. El primer que va fer quan va arribar va ser canviar-se el nom per Jean Leon i començar a guanyar-se la vida treballant del que podia. Va ser taxista, ajudant de cambrer. La seva sort va començar a canviar a Hollywood, on va treballar per a Frank Sinatra i es va fer amic de James Dean, amb qui va materialitzar el seu primer gran somni: obrir el restaurant més cèlebre de Hollywood. A Time. L'1 d'abril de 1956 es va inaugurar l'escala a Beverly Hills i de seguida va treure celebritats com ara Marilyn Monroe, John F. Kennedy i Marlon Brando. Era l'època en què tot era possible. Naixia el rock and roll, triomfava l'estètica del jazz i l'home arribava a la lluna. La conjuntura perfecta perquè el jove idealista Jean Leon fes realitat el seu segon gran somni: elaborar un vi amb el que delectar la seva clientela selecta. A wine. La seva cerca d'una zona excepcional el va portar al Penedès, a Catalunya. El 1963 va fundar el celler al més pur estil Chateau de Bordeus. Va substituir les varietats locals per empelts de ceps dels millors cellers francesos, per produir els primers vins de Cabernet Sauvignon i Chardonnay d'Espanya. Van ser els precursors del vi de finca, i des de l'anyada 2012 tots els vins inclouen la certificació de producció ecològica. L'extraordinària història de Jean Leon es pot reviure a través de la seva gamma de vins. Gamma 3055, Merlot i Petit Verdot, Chardonnay i Rosé. Aquesta gamma jove i atrevida és un homenatge al seu número de llicència de taxista a Nova York. Gamma vi de finca. Vinya Le Havre, Cabernet Sauvignon i Cabernet Franc. Porta el nom del port francès, des d'on Jean Leon va embarcar cap als Estats Units. Vinya Palau Merlot. És un homenatge al Palau de Santander, ciutat natal de Jean Leon. Vinya Gigi Chardonnay. Vi blanc elaborat a les vinyes que porten el nom de la seva filla. I el nostre vi icona, Vinya l'Escala Cabernet Sauvignon. És la insígnia de Jean Leon, batejat amb el nom del seu mític restaurant. Es tracta del primer Cabernet Sauvignon nascut a Espanya i va ser escollit per a la investidura de Ronald Reagan a la Casa Blanca. Des de 1994, any en què Jean Leon va confiar el seu llegat a la família Torres, el celler segueix fidel a la filosofia del seu fundador i segueix fent història. Jean Leon, a man, a time, a wine.